Hola, què tal? Molt bona tarda. 600 alumnes i professors de 15 instituts i centres de secundària participen avui en el segon mercat de la tecnologia del Vallès. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa acull aquesta mostra que vol promoure la creativitat científica entre els joves. Us ho expliquem en uns moments, abans del sumari, amb altres notícies destacades d'avui dimecres 9 d'abril. L'advocat i exdiputat convergent Miquel Roca ha ofert una xerrada a la cambra. La conferència ha servit per informar sobre els aspectes jurídics i legals de les empreses que es volen internacionalitzar. Cinc nedadors de natació competiran a partir d'aquest dijous al Campionat d'Espanya Open de Primavera que es disputa a Palma. En la competició han d'intentar fer les mínimes per l'Europeu de Berlín de l'agost. La Biblioteca Central ha acollit l'entrega dels Premis Literaris per a Joves Agustí Bartra al Somriure del Gat. El certamen ha comptat amb 62 participants de 6 centres d'ensenyament. Terrassa acull avui la segona edició del Mercat de la Tecnologia, conegut abans com Mercatec. Estudiants de secundària de tot el Vallès Occidental exposen les seves creacions tecnològiques en aquesta mostra. En total es podran veure una vuitantena de projectes. Una impressora 3D amb la que s'ha fet un robot aspirador, aparells controlats amb el mòbil, un projector de 8 mil·límetres i tota mena d'enginys fins a arribar a la vuitantena. Un aparador dels projectes científics d'estudiants de 10 centres de secundària de la comarca. Així es podria definir la segona edició del Mercat de la Tecnologia del Vallès, que es pot veure només aquest dimecres a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. Fins l'any passat es dedicaven dues jornades a aquesta activitat. És un treball que el que fa és convertir les pel·lícules antigues de 8 mil·límetres a un format que es pugui veure més fàcilment i que no hagis de treure el projector per veure-les quan ve un familiar a casa o qualsevol cosa. La impressora 3D te permite fabricar cualquier cosa que imagines de un dia per a otro. La dissenyes i al dia siguiente la tienes impresa. En els parlaments d'obertura de l'acte, el regidor d'Universitats i Societat del Coneixement i exdirector de l'Escola d'Enginyeria, Juan Antonio Gallardo, ha avançat la creació d'una agrupació de robòtica que englobaria diferents nivells d'ensenyament. Aprofitant aquesta empenta tan gran que hi ha, fer alguna mena d'agrupació d'estudiants, d'interessats, de bojos per la robòtica a Terrassa, que plegués des de la primària fins a la universitat. Per la seva part, el sotsdirector general d'Innovació, Formació i Orientació del Departament d'Ensenyament, Joan Gumbert, ha afirmat que malgrat que la llei Wert considera optativa l'assignatura de tecnologia a l'ESO, a Catalunya continuarà sent present. Que la tecnologia seguirà present en el sistema educatiu d'aquest país, perquè aquest país ha tingut al llarg de la història grans aportacions en forma de grans figures importants. Fins fa dos anys la mostra s'anomenava Mercatec, però va canviar de nom perquè els organitzadors i patrocinadors també van variar. En total, aquesta fira arriba a l'edició número 10. Aquest matí l'advocat i exdiputat convergent Miquel Roca i Junyent ha estat a la Cambra de Comerç de Terrassa per informar sobre els aspectes jurídics i legals de les empreses que es volen internacionalitzar. El soci president del despatx d'advocats Roca Junyent ha informat sobre l'operativa de comerç internacional i els mecanismes existents per donar una correcta cobertura legal a l'empresa que obre mercats a l'estranger. Aquesta sessió informativa està dirigida especialment a directius, comandaments i tècnics de les àrees d'exportació comercial i jurídic de les empreses. Aquesta sessió és l'avantsala de la tercera edició del curs avançat en l'àmbit jurídic internacional. Una trentena de directius han participat en les dues edicions anteriors del curs. La majoria dels participants desenvolupen les seves activitats en empreses industrials, sobretot del sector químic, metall i construcció, i telecomunicacions, i també d'empreses de serveis empresarials, immobiliaris i jurídics. Nou cartipàs a Sabadell. Quan falta un any per les eleccions municipals, l'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, ha remodelat el govern. Amb aquesta ja és la tercera vegada que Sánchez fa canvis al consistori vallesà. A poc més d'un any per les eleccions municipals, l'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, remodela el govern per tercer cop des que és al capdavant del consistori. El nou govern manté tres tinences d'alcaldia i els mateixos noms, però en canvia l'ordre i la responsabilitat. El primer tinent d'alcalde és ara Josep Ayuso, fins ara tercer, que s'ocuparà de presidència, economia i serveis centrals.
Marta Farrés passa de primera a segona tinent d'alcalde, però manté l'àrea de serveis a les persones. El tercer tinent d'alcalde és Ramon Burgués, que ara s'ocupa d'urbanisme, habitatge i espai públic. En definitiva, un canvi de responsabilitats entre Ayuso i Burgués. Josep Ayuso va guanyar les primàries del mes passat i serà el candidat del PSC al maig del 2015. Amb aquests canvis se situa com a número 2 del govern de Joan Carles Sánchez. El Josep és el candidat del Partit Socialista, que és el grup que dona suport al govern. És el candidat, és una persona que havia estat ja en aquesta àrea i per tant coneix les dinàmiques de l'àrea central, havia estat ara ja fa uns quants anys, però coneix prou tant la hisenda pública com la relació de promoció econòmica i el pes que té específic. Per tant, em sembla que en el moment d'abordar un discurs important a l'entorn de l'economia de la ciutat, doncs una persona que té voluntat de ser-hi i de jugar un paper important, doncs jo crec que ha de tenir un paper rellevant en aquest debat. Pel que fa a les regidories, pocs canvis. A l'àrea de presidència, Lluís Monge assumeix promoció econòmica. Ramon Burgués manté recursos humans, Carles Bosch comerç, consum i turisme i Anna Carrasco relacions ciutadanes. A servei a les persones, Anna Carrasco assumeix gent gran i es mantenen la resta de carteres. Josep Ayuso a esports, Ramon Burgués a educació, Cristina Moreno a salut i Quim Carner a cultura i drets civils. L'àrea d'urbanisme, habitatge i espai públic és l'única que no pateix canvis a banda del titular. Marta Farrés manté habitatge, Lluís Monge, sostenibilitat i gestió d'ecosistemes i Cristian Sánchez, espai públic i policia. Els tres regidors imputats en el cas Mercuri, Joan Manau, Paco Bustos i l'exalcalde Manuel Bustos, continuen sense cap responsabilitat assignada. Tornem a Terrassa. L'alcalde Jordi Ballar ha visitat aquest dimarts a la tarda l'Associació de Veïns de Vallparadís, encapçalada pel seu president, Josep Pou, a la seu de l'entitat al carrer Salmerón. I ha anat acompanyat del regidor del districte primer, Juan Antonio Gallardo, i de la regidora de Participació Ciutadana, Lluïsa Melgares. La visita forma part de l'agenda d'ampli coneixement d'aquest barri que Ballar està duent a terme aquesta setmana, juntament amb el de l'antic poble de Sant Pere. Com ja ha fet altres vegades l'alcalde, l'objectiu d'aquestes visites és conèixer de primera mà la realitat dels barris i treballar per millorar la qualitat de vida. Aquest dimarts a la tarda, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha organitzat la primera sessió de debat per recollir propostes per modificar el nou reglament de participació ciutadana. La xerrada s'ha fet al Centre Cívic Maria Aurèlia Catmany sota el títol de Mecanismes d'Informació i Comunicació. Hi ha intervingut el sociòleg Jaume Gatell, expert en temes associatius. La segona sessió es farà el proper dimarts 22 d'abril a la seu de Comissions Obreres al carrer de la Unió i comptarà amb Fernando Pindado, vicepresident de la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya i exsubdirector general de Participació de la Generalitat com a ponent. Pindado parlarà dels drets de la ciutadania, els processos i el foment de l'associacionisme. La darrera xerrada es farà al Canal Civil de Can Aurell el dimarts 6 de maig. A la sessió hi participarà el sociòleg Pep Martí. Sinó de nou tipus d'associacions, no? Ara Maria Blanca fa un mes o així, ha parat a Madrid. L'empresa sabadellenca Establiments Viena ha guanyat el Premi Pompeu Fabra de l'àmbit socioeconòmic. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, ha presidit aquest dimarts al vespre l'acte de lliurament de la cinquena edició dels Premis Pompeu Fabra al Palau de la Generalitat. Aquests guardons es van instituir l'any 2008 amb l'objectiu de reconèixer les aportacions al foment de l'ús de la llengua catalana de persones, entitats, empreses o organitzacions. Viena ha estat reconeguda aquest any per utilitzar el català amb normalitat, juntament amb altres idiomes, tant en el web com en les comunicacions exteriors i interiors als seus 35 establiments escampats per Catalunya i Andorra. Ha recollit el premi el senyor Marc Siscar, director general d'Establiments Viena. Altres premiats en aquesta cinquena edició han estat el grup Manel, el filòleg Joan Malià o la revista Núvol. Comencem els esports amb natació i és que aquest dijous comença a Palma de Mallorca el Campionat d'Espanya Open de Primavera. Els nedadors terrassens Albert Puig i Carla Campo buscaran plaça per a l'europeu.
365 nedadors competiran a partir d'aquest dijous al Campionat d'Espanya Open de Primavera que es disputa a Palma, la cita més important del calendari de la natació estatal, perquè s'han de buscar les mínimes per al Campionat d'Europa de Berlín de l'agost. El Club Natació Terrassa hi prendrà part amb 5 nedadors, Sara Reyes, Judit Duarte, Irene García de Dios i les dues grans esperances de medalla de la delegació garenca, Albert Puig i Carla Campo. El terrassenc, recuperat de la seva lesió a l'espatlla, competirà en tres proves. La més important arribarà a l'última jornada, la del diumenge, on buscarà classificar-se per l'europeu en els 200 metres estils, la seva gran especialitat. Això sí, tindrà dos rivals d'entitat com el madrileny Eduardo Solaeche i el català Alan Cabello. Puig vol fer també un bon temps divendres en els 200 lliures per poder formar part del relleu de l'equip espanyol que competirà a Berlín. Crec que arribo bé pel que hem entrenat. S'intentarà lluitar per la medalla d'or, però bueno, si no és possible intentarem estar el més aviat possible el primer i sobretot intentar fer la mínima però sense cap pressió, perquè si fas la pressió, si tens una pressió, pot ser que la cosa vagi cap a baix. Les aspiracions de Campo passen pels 200 metres papallona, prova que tindrà lloc dijous i on buscarà la mínima per a l'europeu. Mireia Belmonte i Judit Ignacio són només dues de les seves grans rivals en aquesta disciplina. Tenim medallista mundial, la Mireia, semifinalista, la Judit. Psicològicament, doncs, en aquests moments és el més important perquè el treball ja està fet, el treball ara ja no es pot canviar i l'important ara és la ment i confiar en un mateix i treure el millor d'un possible. Campo nedarà també els 50 i 100 papallona. El tècnic del natació, Eduard Vera, es mostra optimista de cara a les possibilitats del seu equip. Tothom que vol estar a nivell internacional ve aquest Open. Intentar lluitar per les medalles, que jo crec que això és el que ho farem. El Premi Internacional doncs, és un objectiu, és una mica la cirereta del pastís, i sí que hi lluitarem, però mai parlarem de decepció ni d'allò, sinó que és com una il·lusió, un objectiu. Per la seva banda, Irene García de Dios buscarà classificar-se per alguna final i aconseguir la mínima per l'europeu júnior en els 200 metres papallona. I no deixem la natació perquè el Club Egarenc ha signat un conveni de col·laboració amb la Fundació Mina. L'entitat presidida per Maria Galí aportarà 16.500 euros durant els propers anys a les escoles formatives del CNT, que al seu torn facilitarà activitats pedagògiques sobre l'aigua i el medi ambient. La Fundació Mina Pública d'Aigües de Terrassa aportarà durant els propers 3 anys 16.500 euros al Club Natació Terrassa. Així ho estipula el conveni de col·laboració que han firmat totes dues entitats aquest dimarts. Els diners aniran destinats a dotar de material esportiu les 11 escoles que disposa el natació. En contraprestació, el Club Esportiu facilitarà l'organització de xerrades i activitats pedagògiques sobre l'ús de l'aigua i el medi ambient, a més de difondre la tasca de la Fundació Mina Aigües de Terrassa entre els seus socis. Per una banda hi ha una aportació econòmica, per l'altra banda hi ha una aportació de material esportiu o relacionat amb l'activitat esportiva i per altra banda hi ha, diguem, una contraprestació en el sentit de que els clubs, en aquest cas la Natació Terrassa, ens permetrà fer difusió de les activitats de la pròpia Fundació Mina, les que porta a terme, i de les activitats de caràcter, diguem, ja més empresarial que porta a terme Mina Pública en la gestió de l'aigua a la ciutat de Terrassa. El president del Natació, Rafael Clares, ha destacat la importància de l'acord per desenvolupar el treball formatiu del club. Dins de totes les nostres activitats, l'escola esportiva és el començament i un pilar fonamental. Sense les escoles, doncs no, tot el que més probablement seria difícil explicar-ho i, per tant, moltes gràcies per ajudar-nos per aquest suport i perquè, a més, ens ajuda a créixer amb aquest teixit associatiu de la ciutat. Les escoles del Club Natació Terrassa compten amb un miler de nens. Important victòria de l'equip masculí d'hoquei patins de l'Esfèric, que dissabte va derrotar 5-3 al Centelles, un rival directe en la lluita per la permanència a la primera catalana. El conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez va haver de lluitar fins al final per emportar-se els 3 punts, ja que el partit no es va decidir fins al final. Els visitants es van avançar en la primera part i no va ser fins al segon temps quan els agarencs van capgirar el marcador, amb dos gols de Joan Morral i un altre d'Ernesto Hidalgo. El Centelles va equilibrar de nou el partit a 10 minuts per al final, però Francesc Cortés i Ricard Sallarés van sellejar el triomf de l'Esfèric. Amb aquesta victòria, els terrassens són 12ens amb 25 punts, ocupant la plaça de promoció per la permanència, però allunyant-se ja a 5 punts dels llocs de descens directe.
Iniciem el repàs de la jornada de bàsquet. Gens positiva, per cert, per als equips de la nostra ciutat, amb derrotes per al Club Natació Terrassa, Esfèric i Sant Pere Solmania a la Copa Catalunya Masculina. El Club Natació Terrassa no va poder sumar la segona victòria consecutiva a casa després de perdre diumenge per 52-55 contra el Platges de Mataró, un rival directe en la lluita per la permanència a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. Partit amb un clar component defensiu per part de tots dos equips que van haver de suar de valent per fer una cistella i de màxima igualtat. Els avantatges durant els dos primers quarts van ser mínims i el descans arribava amb un tanteig de 29-32 per als del Maresme. La lesió de l'agrenc Jaume Sant Andreu en el tercer quart va restar poder ofensiu al Natació, que va veure com el seu rival aconseguia una renda de 9 punts que va mantenir fins al final. Amb aquesta derrota, el conjunt de Vicente Gómez és 12è al grup primer, però només un triomf de sortir de les places de promoció de descens. En el grup segon, derrotes també per als dos representants terrassencs. L'Esfèric, que ja fa setmanes que va perdre la categoria, va caure per 65-78 contra el Ramon Llull, en un partit on els de Manuel Blanco van anar clarament de més a menys. Els de la Sagrada Família van mantenir un joc molt fluid tant en atac com en defensa durant la primera meitat, però en el segon temps els barcelonins van ser superiors. Pitjor li van anar les coses al Sant Pere Solmania, que va perdre per 42 punts de diferència, 87-45, a la pista del grup Barna. Les derrotes també dels seus rivals més directes mantenen els de Xavi Camacho en la 13a posició, però a només dues derrotes dels llocs de descens directe. Millor els va anar a la jornada als equips femenins de bàsquet. La JET va superar 51-54 al GIEC, i es va col·locar líder a la fase de permanència de la Copa Catalunya i victòries també per als dos equips terrassens de la primera catalana. La JET B va derrotar per 56-37 al TGN Bàsquet en un dels millors partits de la temporada del conjunt de Jordi Segura. Cal destacar sobretot el gran treball en defensa de les agarenques, especialment en la segona meitat, ja que les tarragonines només van aconseguir 13 punts. Amb aquest triomf, la JET B es distancia dels llocs de descens directe, tot i que està condemnada a disputar la promoció per la permanència. Sembla que qui no la jugarà és el Club Natació Terrassa, que va sumar la 8a victòria consecutiva. Les jugadores de Jordi Associats es van imposar per 48-62 a la pista del Cedis B. Seixanta-dos alumnes de 6 escoles terrassenques han participat aquest any en els Premis Agustí Bartra, El somriure del gat. Aquest concurs literari s'adreça a alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat. Els premis s'han lliurat aquest dimarts a la tarda. La Biblioteca Central acull l'entrega del Premi Literari per a Joves Agustí Bartra, El somriure del gat, amb 62 participants de 6 centres d'ensenyament. El Premi de Narrativa de tercer i quart d'ensenyament de secundària ha estat per Àngel Rodríguez pel relat Terrassa 1713. El Premi de Secundària de Poesia ha estat per Eva Molina per La mandra. El Premi de Narrativa de Batxillerat ha estat pel Pas dels vianants de Roger Torné, mentre que el de Poesia ha quedat desert. En l'acte d'aquest dimarts s'ha entregat un diploma als 25 alumnes finalistes i s'han llegit els treballs guanyadors. El regidor d'Ensenyament ha destacat el foment de l'escriptura que representen aquests premis. Aquesta necessitat de que l'escriure realment sigui més allà d'escriure per escriure, no? Aquest paper que li cal d'experimentació, d'escoltar, de llegir, d'observació, de conèixer el món, no? Aquesta força que d'alguna manera doncs, representen bona part dels escrits. En aquesta 7a edició s'hi han presentat 62 treballs d'alumnes de les Escola Pia, el CIM i Tecnos i dels instituts Egra, Montserrat Roig i Matadepera. Els Premis Agustí Bartra, El somriure del gat és un concurs literari adreçat als alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat, que busca fomentar la creativitat de l'escriptura i difondre el llegat d'Agustí Bartra entre els més joves. El concurs està organitzat pel Grup de Didàctica de la Llengua Catalana i Literatura, el Grup Literari d'Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els Ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. En la passada edició es va editar el primer recull de les narracions i poesies guanyadores de les passades 5 edicions. L'acte ha acabat amb l'actuació de la coral de secundària de l'Escola El Cim.
Fins ara anar al cinema amb un nadó era impensable, però des de fa uns mesos sí és possible als cinemes Imperial de Sabadell. És una iniciativa d'Interferències amb la col·laboració d'entitats d'acompanyament i suport a la maternitat com Espai Vida i Moviment.nat. Els cinemes Imperial de Sabadell ofereixen la possibilitat, el primer divendres de cada mes, d'assistir a una sessió de tarda amb nadons o infants que no superin els 2 anys. Cinema amb nadons és una iniciativa d'Interferències, una empresa de gestió cultural que amb la col·laboració de les sales de cinema i a través de Facebook organitza, convoca les sessions i ofereix l'elecció de la pel·lícula. Així, pares i mares amb nens que han nascut fa poc poden retornar al cinema amb una sèrie de serveis afegits, com ara espai per deixar el cotxet o llocs on canviar els bolquers. A veure, els cinemes amb nadons, els nadons són fins a 2 anys aproximadament, diguéssim que ells no se n'adonen dels continguts de la pel·lícula, també la sala està adaptada, que els cinemes ens ajuden, i el so una mica més baix perquè no s'espantin, també una mica llum encès perquè si n'hi han de donar menjar o l'han de canviar o alguna cosa, llavors no hi ha cap problema, els nens ploren una mica, però tothom està en la mateixa situació i tot fantàstic, no? La d'aquest mes d'abril és la quarta sessió que s'organitza amb la col·laboració d'entitats d'acompanyament i suport a la maternitat com Espai Vida i Moviment Nat. Entre el públic, una barreja d'expectació i una certa curiositat davant la novetat. Pues vaig a provar a veure si s'entreté una mica, perquè a casa m'ho moguda, però a vegades, segons quines pel·lícules, els dibuixos i tot això, es queda quieta. Llavors, amb la pantalla tan grossa, penso que potser li pot agradar. I com li agrada molt els canvis de llums, els sorolls i tot això, anem a provar. I a veure, és que a mi també jo tinc ganes de sortir també una miqueta i fer coses que no siguin només de mama. I ja està. Poso que ara entrarem, estarà una mica al·lucinada per la pantalla, les crispetes i tot, però s'adormirà al moment. És a dir, que serà més que res l'experiència de dir hem anat al cine amb un nadó. És això, és viure l'experiència, fer una cosa diferent. He portat perquè estic una bona estoneta dormint, si no dormo, res. És el que dèiem, com es pot sortir fora, i bueno, normalment també és bastant bo, així que bueno, si comença a plorar, doncs res, intentarem calmar-lo i intentar veure la pel·lícula el més possible, però bueno, les expectatives no són d'estar ni molt menys l'hora i mitja que pot durar la pel·lícula asseguda, perquè... Ara fa 2 anys a Sabadell ja s'organitzaven sessions de cinema per a nadons, una activitat que ara es recupera com una fórmula per enriquir i millorar la vida cultural comunitària, sobretot entre les famílies. Continuem parlant de cinema. Els parlem ara de la presentació d'una pel·lícula que es va rodar el passat setembre al Parc Audiovisual. Es tracta d'Asmodèxia, l'òpera prima del director de Sant Cugat, Marc Carreter. La premier mundial del film es farà a Brussel·les International Fantastic Film Festival el diumenge 20 d'abril, un dels festivals de gènere fantàstic i de terror més importants del món. El llargmetratge, coescrit per Mike Hosters i el mateix Carreter, basat en un relat d'aquest últim, explica la història del pastor Eloi de Palma, que, acompanyat per la seva neta, Alba, haurà d'alliberar del mal a persones posseïdes per una estranya força que s'apodera de les ànimes dels més dèbils. Interpretada per Lluís Marco en el paper de pastor i per Clàudia Pons com a Alba, també compta amb la presència de l'actriu Irene Montalà en un rol determinant per la història. El llargmetratge, amb un pressupost de 500.000 euros, està previst que s'estreni a les sales a França. Doncs amb aquest apunt cinematogràfic ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal, al 95.2 de la FM, i a través del Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.